Benvinguts a un nou tutorial de JMol, on en aquest cas aprendrem a moure una molècula. És interessant que hagueu vist la primera part d'aquest tutorial per tal de facilitar així el procés. Llavors, un cop hem dibuixat la molècula automàticament, mantenim pressionant el botó esquerre del ratolí i un cop ets sobre la molècula, al moure el ratolí, aquesta es mourà. Perdó, així, d'aquesta manera. Tal com ho observem, la podem moure lliurement. Si per algun cas la moguéssim de tal manera que volguéssim tornar a l'estat inicial, simplement seria qüestió de clicar sobre la caseta i tornem a estar a la posició inicial. Després hi ha una icona, aquesta d'aquí, que serveix per centrar un àtom. Per exemple, si volem que aquest àtom es quedi en el centre del nostre programa, al seleccionar-ho es mou per tal que ens quedi centrat. Si volem que sigui aquest. De la mateixa forma, si volem tornar a estar a la posició inicial, tornem a clicar a la caseta. D'aquesta manera podem moure la molècula lliurement.